Som davant d'una residència del Pirineu català i aquí dins hi ha jubilats catalans que són els que més s'empobreixen de tot l'estat espanyol. I la raó és que l'IPC a Catalunya augmenta molt més que a Valladolid o a Segòvia, però les seves pensions augmenten una veritable misèria. Total, que els últims anys acumulen un retrocés del 40% en la seva capacitat adquisitiva. Precisament també, justament, un 40% és el ritme amb el qual s'està endeutant cada any la Seguretat Social. La diferència entre el que s'ingressa i el que s'ha de pagar per les pensions és enorme i no fa presagiar res de bo. I la Seguretat Social, si fos una empresa, ja hauria fet fallida i estaria dissolta. Si això continua així, els jubilats catalans acabaran per no cobrar les pensions a l'estat espanyol. I és que només la construcció d'un nou sistema per finançar les pensions pot garantir que els nostres avis visquin dignament. I això no vindrà mai d'una Espanya que està absolutament arruïnada i no té cap mena de futur. I és que només un estat català independent pot construir un nou sistema de pensions modern, eficaç i adaptat a les necessitats de la nostra gent gran. O ens independitzem o els nostres jubilats viuran en la misèria els darrers anys de la seva vida. Ho permetrem?